Primer de tot, voldria agrair a les autoritats del barri i a la Comissió de Festes que ens hagin donat l'oportunitat, als Amics de les Arts, de fer el pregó de la Festa Major. I abans de res, molt important, els vull disculpar. Ahir els ha agradat molt poder estar avui aquí per compartir amb vosaltres el pregó, però per circumstàncies personals no podien estar. Però sobretot els vull disculpar perquè no n'han encertat ni una. No han dit ni una de bé. Això de les 3 parades de metro s'han equivocat, però heu d'entendre que ells només venen al barri a menjar, a beure i a tocar. És tot el que fan ells 3. Vull començar aquest pregó explicant-vos la meva història amb el barri de Sant Andreu. Tot i que jo vaig arribar aquí quan ja tenia 12 anys, el meu avi va néixer a la plaça del Comerç, aquí al costat, en un pis sobre el que ara és la botiga La Perla. Segurament en aquesta plaça va ser on es va enamorar de la meva àvia, que va viure refugiada durant la guerra al carrer Montpeller, a casa d'uns familiars que es veu que eren artistes i feien tapissos. Això ho han explicat, però ho donaré com a cert perquè crec que és veritat. No continuaré aquesta història perquè és una telenovel·la de tals dimensions que donaria per fer una nova entrega del Cor de la Ciutat, però sí que us diré que es va tractar d'una gran història d'amor que es va forjar aquí, al barri, als carrers, a les places. Va ser l'any 94 quan per mi i per la meva mare establir-nos al barri va suposar un nou començament. La casa que vam comprar, una caseta de poble a tocar del passeig Fabra i Puig, estava tota per fer. Eren només 4 parets. A poc es va anar convertint en el millor lloc per viure. Aquí va ser on vaig començar a tocar el piano i fins i tot vaig convertir el que era la meva habitació en un petit estudi que encara funciona i encara s'hi graven coses i discos. Aprofito de tot cor per saludar els meus veïns, la Maria i el Joaquim, que tantes hores d'adolescents creacions van haver d'aguantar i suportar. Des d'aquí, gràcies. Ens vam acostumar ràpidament, la meva mare i jo, al ritme del barri. Per part meva vaig fer ràpidament amics a l'agrupació Escolta, a Jonfrau, i sortíem d'excursió de caps de setmana. I a més vaig fer les primeres cerveses i també els primers cigarrets al bar de la Pegaso, perquè ets adolescent i és el que toca. Van passar els anys i va arribar el moment de marxar de casa. Aleshores vaig sortir de Sant Andreu breument, tot i que alguna cosa ja em deia que hi tornaria per quedar-m'hi. I així ha estat. Des de l'estiu he tornat per viure-hi amb la meva parella i estem més que encantats. La zona on vivim està plena de coses que ens agraden. Al fort del passeig, on haig de reconèixer que sempre em compro aquells croissants de xocolata farcits que no te'ls acabes, que estan boníssims. Al Cafè Colòmbia, al SAC, on les meves filloles, que avui estan per aquí, van a veure els espectacles infantils. Al cine, que malauradament ja no hi és. Hem d'anar a Maquinista o a l'Aero City, però estaria bé recuperar-lo. El Reirós, el restaurant amb la Mireia, l'Emma, el Jordi, que són com de la família. El Club Natació Sant Andreu, on us asseguro que quan és estiu i fa molta calor i ens hem de quedar aquí treballant i fer concerts, és un plaer anar a refrescar-se, no queden molts llocs per fer-ho. I tants altres llocs que em deixo, tants altres llocs que encara no conec i que estic segur que aniré descobrint del barri, on passen moltes coses, moltes estones amb amics i família. Sant Andreu s'ha convertit també en el meu lloc de treball. Estudio la carrera de música aquí al costat, a l'Escola Superior de Música del Taller de Músics. I com no, el barri s'ha convertit en la seu de la feina i del dia a dia dels Amics de les Arts. Cal dir que no va costar molt convèncer-los. De fet, de seguida s'han trobat aquí com si estiguessin a casa. I no voldrien, us ho asseguro, no voldrien estar a cap altre lloc de Barcelona que no fos Sant Andreu. Fins ara anàvem fent a casa de ma mare, on teníem el nostre lloc d'assaig i de reunió. Però ara tenim un nou local molt a prop d'aquí. Ja tenim els mobles d'IKEA que vam anar a comprar l'altre dia
i us convido a tots a que deixeu el vostre nom a baix per muntar-los. Cap problema, val? Deixeu referències i si ens doneu un cop de mà serem molt agraïts. També m'agradaria recordar que el primer concert de la gira Bed and Breakfast, el nostre disc anterior, va ser aquí a Can Fabra i coincidint amb la Festa Major de Sant Andreu. Aquest concert us ben asseguro que va marcar un punt d'inflexió en la nostra evolució com a grup. Aquest concert, que estava aquí, la carpa plena, vessal, la gent se sabia totes les cançons i per primera vegada vèiem el públic saltar i cantar mentre tocàvem cançons com Jean-Luc o L'home que treballa fent de gos. De veritat us puc dir que va ser un concert inoblidable que va marcar un abans i un després dins del grup. En fi, Sant Andreu ha estat un gran aliat pel grup i és que Sant Andreu és un bon aliat per a tothom que hi viu o que el visita. Vivim en una ciutat, Barcelona, en què som molts i en què cada vegada ens movem més de pressa. En canvi, Sant Andreu és un lloc per escapar, una vila per sentir-se com a casa i en família, un barri actiu i solidari, amb un teixit associatiu important, amb una àmplia oferta cultural. Hi ha un munt de grups de teatre que estan fent coses aquí al barri. I sobretot, amb una gent única. No hi ha gent com la de Sant Andreu i us ho dic de tot cor. És responsabilitat de tots treballar per millorar el barri en aquests temps que corren, sense perdre la nostra identitat. Disfruteu molt de la Festa Major i visca Sant Andreu! Moltes gràcies.